Bueno, jo estic molt content perquè a la nostra sessió a la taula de la immigració a la ciutadania ens hem adonat que hi ha moltíssima gent que té moltes ganes de dir coses, que hi ha molta opinió retinguda, que hi ha molts anhels, molta gent vol dir coses i ha trobat el seu moment a la convenció i de fet ens ha faltat temps i hem posposat aquest debat per un altre moment perquè ens hem desbordat de les preguntes, de les opinions, de les passions que han expressat molts dels participants. Jo crec que les primàries obertes són una oportunitat molt important perquè el nostre partit sigui pioner, com ho ha sigut sempre, de cara a obrir-se a la ciutadania, a seguir reflectint a la ciutadania tal com és, amb la seva diversitat, amb els seus anhels, i si som capaços d'apropar-nos a la gent té moltes ganes d'apropar-se a nosaltres. I estem en un moment en el que la política és tan important com el dia a dia, com la vida mateixa. I per tant, aprofitem aquest moment i segur que remuntarem.